i Discursos a la Nació. També és coautor dels llibres Front pel plebiscit per la independència de Catalunya i Independència sobre rodes. Col·labora en diversos mitjans de comunicació com a articulista o tertulià. Actualment és el president executiu de Catalunya Acció, impulsor del partit polític Força Catalunya. Sí, benvolguts compatriotes, per a qualsevol de nosaltres, sincerament, és un honor el parlar sota el pi de les tres branques que la meravellosa i genial poesia de mossèn Cinto Verdaguer va transformar en un símbol de tota la nació catalana. És per això que sincerament dono les gràcies a l'alcalde de Castellar del Riu, el senyor Ramon Cabra, per haver-me convidat a adreçar-vos aquestes paraules. No podem oblidar mai que si cada any, des de fa 100 anys, celebrem aquesta diada patriòtica del Pi de les Tres Branques, és gràcies a que en Verdaguer era un home, com pocs ho han sabut al llarg de la nostra història, que tota nació, per sobreviure i per reeixir, el que necessita són símbols motivacionals que la representin. I és que la figura d'aquell capellà nascut a Folgueroles representa una de les personalitats més grans, més sublims i més cabdals de la història de Catalunya d'ençà el 1714. La seva fe en Catalunya i la seva genialitat literària el van portar a transportar la llengua catalana de l'estadi únicament popular on es trobava a fer-la una llengua de cultura amb majúscules. Ell va posar la llengua catalana al lloc que li corresponia. I és per això que hem de reconèixer que és gràcies a en Verdaguer que avui parlem una llengua que ens representa com a nació i que ens projecta internacionalment. Sense ell, avui el català seria una relíquia folklòrica pràcticament en vies de desaparició. Ara bé, el màxim esplendor i la màxima grandesa que en Verdaguer volia per la nostra llengua, hem de dir que no l'assolirem sense la total unificació de la nació i, sobretot, sense la independència política. Ell, en Verdaguer, ens va donar les bases per tenir una llengua d'estat. I ara és la nostra responsabilitat donar-li a la llengua catalana un estat català. Per això, quan algun català despistat i estret de pit, encara en queda algun, us digui o ens digui: i per què la voleu, la independència? Nosaltres el que li hem de respondre és que la independència la volem perquè ens deixin de robar, perquè ens deixin d'insultar, però sobretot i molt especialment que la independència la volem per deixar de ser uns esclaus. Perquè no podem oblidar que, com deia aquell historiador i polític romà que responia al nom de Tàcit, l'estigma de l'esclau és haver de parlar la llengua de l'amo. Però aquest pi, com tots vostès saben, desprèn la idea d'unitat de tota la nació, de Salses a Guardamar i de Fraga a Maó, unitat que tots subscrivim i amb la qual tots hi estem d'acord. Ara, en aquests moments, també es viu entre nosaltres
entre els independentistes catalans un anhel d'unitat política com a conseqüència dels esdeveniments polítics dels darrers mesos, fonamentalment al Principat de Catalunya. Són moltes les veus que, davant la imminència de les properes eleccions al Principat, demanen una unitat política dels independentistes que realment canalitzi i faci efectiu el clam de més d'un milió de catalans que ara fa una setmana van prendre els carrers de Barcelona sota el crit unànim d'independència. Ara bé, tal com vaig dir ara fa una setmana en el sopar per la unitat independentista celebrat en un hotel de Barcelona, haurem de reconèixer que en un poble com el nostre, on tenim un marcat i un accentuat individualisme, això no és una tasca fàcil. Personalment, quan parlo o sento parlar de la unitat dels catalans, sempre em venen al cap aquelles paraules que va escriure aquell gran escriptor i periodista que portava per nom Agustí Calvet, però que es va immortalitzar amb el pseudònim de Gaciel, que en un dels moments també importants del nostre passat, textualment va escriure: hores d'ara, ho sacrificaria tot, absolutament tot, a la unió dels catalans. No és que aquesta sigui una tasca indispensable, és l'única. I sincerament, crec fermament que aquesta ara també és la tasca única indispensable. Però tothom ho entén d'aquesta manera? Què estem disposats a sacrificar en pro de l'ideal de la independència de Catalunya? Jo, la veritat, quan veig en aquest pla de Campllong tants catalans junts, catalans que tenim entre nosaltres diferències notables i a vegades fins i tot insalvables en matèria econòmica, social o filosòfica, però que estan disposats a deixar-les de banda, davant d'alliberar la pàtria, llavors és quan estic convençut que nosaltres també estem disposats a sacrificar-nos per assolir la unitat. Amb tot, però, no sóc tan ingenu, repeteixo, com per pensar que serà una tasca fàcil. I és que, per desgràcia, han estat massa anys de polítiques oficials poc clares i equívoques. Diguem-ho clar, en els darrers anys ens han donat massa vegades garses per perdius. I això fa que desconfiem de les noves iniciatives. Així, davant d'aquest panorama, poden ser molts, i no us enganyeu, també poden ser molts independentistes, que davant de les eleccions de la propera tardor, a l'hora d'anar a votar, quan estiguin davant de la urna, ho facin pensant allò que diu la veu popular: més val boig conegut que savi per conèixer. I aquesta és una opció. I diuen les enquestes que fins i tot és una opció, o és l'opció majoritària. Potser sí, però jo el que us dic és que cap poble s'ha alliberat mai pensant així. I quan veiem l'actual situació de Catalunya, on tots nosaltres i una part cada vegada més gran de catalans veuen que l'únic camí de salvació es diu independència, no penseu que paga la pena encetar nous horitzons? O és que no és prou motivació per gaudir, tal i com diu el nostre himne, d'una Catalunya rica i plena, com per tenir l'audàcia d'utilitzar o de crear noves eines per alliberar la pàtria? Avui, veient a tots vostès en aquest pla de Campllong, sota aquest pi de les tres branques, i veient el clima de predisposició que es respira, jo la veritat és que em nego a acceptar a passar els propers anys
encursetat en aquells discursos oficials que ens diuen que per anar a la independència ho hem de fer a pas de tortuga. Jo els dic que estic convençut, i crec que tots vostès també, que la creació d'un estat català independent en un termini relativament curt de temps és possible. Tot depèn de la fe que tinguem amb nosaltres mateixos. A veure si aprenem de la fe que tenia en Verdaguer en Catalunya. Que aquest pla de Campllong, que aquest dia també serveixi, entre d'altres coses, per conjurar-nos tots plegats que el futur d'aquest poble no ha de ser ni dels pusilànimes ni de la gent especuladora que sempre ens parla de Catalunya amb el to del buròcrata. Que ens conjurem perquè el futur de Catalunya sigui de tots aquells com tots nosaltres que pensem que no hi ha millor programa polític que el d'assolir la llibertat. En una de les estrofes del poema Lupí de les Tres Branques podem llegir, tal i com han fet aquests dos xiquets abans, una estrofa que diu: Catalunya, aixeca el front, doble sol, avui t'aguaita, lo sol que et surt a Orient i el que t'ix a Tramuntana. I aquest poble, com si escoltés aquesta veu d'en Verdaguer a partir d'aquest pi que s'ha escampat per tot Catalunya, ara fa una setmana va tornar a aixecar el front. I estic convençut que ho ha fet per no tornar-lo a baixar mai més. I ho ha fet amb dignitat i amb coratge. I ho ha fet també, i n'estic convençut, per dir que sota l'únic sol que vol viure és sota el sol de la llibertat. Gràcies. Ens acompanyarà Núria Inglés. És barcelonina, cantant, professional, especialitzada en cançó catalana, i ens interpretarà dues cançons: El cant de la independència i La puntaire. Amb vostès, Núria Inglés. Moltes gràcies. Hola a tots i totes. És un plaer trobar-me aquí amb tantes persones amb les que, malgrat les diferències que tots tenim, ens uneix un objectiu comú. I aquest objectiu comú és, evidentment, la nostra llibertat com a poble. Però no se n'adonen. No hi ha manera. Es fan els bojos. Fan com qui deu algo i es fa el boig. Fa 100 anys, en Vicenç Albert Ballester ho deia en el poema que ha donat motiu a l'himne que ara cantaré. Ell ja ho deia aleshores, i seguim amb les mateixes. 1,5 milió de persones al carrer cridant independència i Catalunya lliure, i em sembla que encara ho haurem de cridar unes quantes vegades més, però amb el nostre orgull, amb la nostra dignitat, i sabent clar que és el nostre dret. Deia que no pidolem lleis noves, és a dir, l'Estatut se'l pot embrenar, que no demanem clemència, no la necessitem, tenim una dignitat que ens surt pels poros, i que volem per Catalunya només què? La independència, perquè és nostra, punt! Gràcies. Així sona.
ni volem lleis noves, ni demanem clemència. Volem per Catalunya només la independència. No pidolem lleis noves, ni demanem clemència. Volem per Catalunya només la independència. Ja és hora que la pàtria, que el nostre cor adora, camini tota sola vers l'ideal que n'arbora. Bon punt vibri pels aires el crit de via fora i la bandera santa onegi a nostra vora. Fini el seu esclavatge, la terra catalana. Avui tot es redreça sentint-se sobirana. El cor anhels de vida, amb ànsies de victòria. Si cal als braços força per aixecar els fusells. No pidolem lleis noves, ni demanem clemència. Volem per Catalunya només la independència. No pidolem lleis noves, ni demanem clemència. Volem per Catalunya només la independència. Serem potents indòmits, com vents desenfrenats, que si morim la glòria valdrà molt més que el viure. I si vivim veurem la Catalunya lliure, formant en la sardana dels pobles alliberats. No pidolem lleis noves, ni demanem clemència. Volem per Catalunya només la independència. No pidolem lleis noves, ni demanem clemència. Volem per Catalunya només la independència. Visca Catalunya lliure! La nostra punt. Aquí. Sí, benvolguts compatriotes, per a qualsevol de nosaltres, sincerament, és un honor el parlar, si jo, per sobreviure i per reeixir, el que necessita són símbols motivacionals que la representin. I és que la figura d'aquell capellà nascut a Folgueroles representa una de les personalitats més grans, més sublims i més capdals de la història de Catalunya, sota el pi de les tres branques, que la meravellosa i genial poesia de mossèn Cinto Verdaguer va transformar en un símbol de tota la nació catalana. És per això que sincerament dono les gràcies a l'alcalde de Castellar del Riu, el senyor Ramon Cabra, per haver-me convidat a adreçar-vos aquestes paraules. No podem oblidar mai que si cada any, des de fa 100 anys, celebrem aquesta diada patriòtica del Pi de les Tres Branques, és gràcies a que en Verdaguer era un home, com pocs ho han sabut al llarg de la nostra història,
que tota nació... I discursos a la nació, també és coautor dels llibres Front pel plebiscit per la independència de Catalunya i Independència sobre rodes. Col·labora en diversos mitjans de comunicació com a articulista o tertulià. Actualment és el president executiu de Catalunya Acció, impulsor del partit polític Força Catalunya. Sí, Força Catalunya.